Ens dediquem, com posa aquí, a fer regals i esdeveniments d'empresa, vale? O sigui, el catàleg. Tenim tres gammes, la bàsica, la mitjana i l'alta, segons també el preu i la qualitat del producte. La Sandra forma part de Vall Hebron SLS, firma que es dedica als regals d'empresa. Aquests dies mostren els seus productes i n'intenten vendre el major nombre, alhora que fent nous clients. L'única particularitat d'aquesta empresa és que no existeix. L'han creat els alumnes de gestió d'administració de l'Institut Vall d'Hebron. És una empresa simulada i com aquesta n'hi ha 85 que participen a l'11a edició de la Fira Internacional d'Empreses Simulades, que se celebra en el marc del Saló de l'Ensenyament. Jo crec que serveix molt perquè posem en pràctica tot el que estem aprenent i de manera com és real, tot real, amb els catàlegs, amb els tríptics, les factures, les comandes, etc. I a mi m'agrada molt, és una experiència molt profitosa. Costa que els alumnes relacionin les matèries, no? I llavors en aquest projecte, com que treballen tots els aspectes, doncs poden relacionar el que és el Departament de Recursos Humans amb el Departament de Màrqueting, és a dir, ho relacionen una mica tot. La fira vol mostrar a alumnes i professorat el funcionament d'una metodologia d'ensenyament que cada cop guanya més terreny. A Barcelona ja hi ha 10 centres que l'apliquen amb l'objectiu que els estudiants millorin les seves competències professionals i els sigui més fàcil integrar-se al món laboral. Tenim una empresa de roba professional, venem a l'engròs roba adaptada per a empreses i bueno, és un sistema fantàstic perquè és una metodologia on apliquem el que els nanos aprenen directament amb una empresa gairebé real. Alguns d'ells doncs, ja s'han insertat i ho estan aplicant a les empreses on treballen. Jo si hagués entrat a una empresa sense fer això tindria una mica de por, però al haver preparat això i haver tocat una mica cada departament doncs, entres amb una mica més de facilitat i menys de por. Ara és això, venir aquí a la Fira d'Empreses Simulades per aconseguir més contactes, cara a cara amb la resta de clients o proveïdors, i intentar fer algun acord de col·laboració. Dóna un gran resultat de capacitació laboral als alumnes que hi participen. Una visió de l'empresa dins l'escola, dins el centre educatiu, que tot i que han passat 10 anys continua sent tremendament innovadora. I sobretot el que aporta és un estímul d'emprenedoria als alumnes que hi participen. El mètode s'aplica en centres de formació professional, una branca que en el curs passat va comptar amb més de 30.000 alumnes matriculats a Barcelona, gairebé 9.000 més que el batxillerat.